Thank you.
El concert d'avui a Catalunya Música ha començat amb La Primavera, el concert opus 8 número 1, Riom 269 d'Antonio Vivaldi, i la versió de la violinista holandesa Lisa Fertschmann, nascuda l'any 1979, filla de músics russos que va créixer envoltada de música, i que avui sentim amb la Franz Schubert Filharmonia sota la direcció de Tomàs Grau, ell també nascut l'any 79, titular d'aquesta orquestra, convidat d'altres formacions com l'Orquestra de Cambra de Stuttgart, l'Orquestra Nacional d'Espanya o la Beethoven Philharmonie. I avui, al Palau de la Música Catalana, amb aquesta gravació de Catalunya Música, i interpreten el concert en sol menor ara, l'estiu, l'opus 8 número 2 de Vivaldi, perquè en aquests primers minuts de concert sentirem les quatre estacions. L'estiu és el concert Riom 315. Soni així, amb Lisa Fertschmann i la Franz Schubert Filharmonia dirigida per Tomàs Grau.
Aquests aplaudiments eren al Palau de la Música Catalana el maig del 2022 en el concert que va gravar Catalunya Música i que us oferim avui. El concert en què hi sentim els concerts redescoberts durant els anys 40 del segle XX, Les estacions d'Antonio Vivaldi. La primera gravació en disc va ser l'any 42 i la va fer l'Acadèmia de Santa Cecília de Roma, quan a Itàlia, més que Vivaldi, qui estava de moda era Verdi. Doncs des d'aleshores n'han aparegut d'aquests concerts d'Antonio Vivaldi infinites versions. I avui estem sentint la que va interpretar la Franz Schubert Filharmonia sota la direcció de Tomàs Grau. Ara sentíem el concert en sol menor l'estiu, l'Opus 8, número 2, el Riom 315 d'Antonio Vivaldi. I després d'això, després de l'estiu, la tardor, concert en fa major, l'opus 8, número 3, el Riom 293. Música de Vivaldi, que interpreta la Franz Schubert Filharmonia, dirigida per Tomàs Grau i amb Lisa Fertschmann al violí.
Avui a Catalunya Música hi estem sentint les quatre estacions d'Antonio Vivaldi, que són els quatre primers concerts dels 12 que Vivaldi va incloure al Cimento de l'Armonia e de l'Invenzione, l'Opus 8, 12 concerts que van aparèixer publicats a Amsterdam l'any 1725. Doncs ara sentíem el tercer, l'Opus 8 número 3, concert en fa major, la tardor, el Riom 293, en versió de la Franz Schubert Filharmonia dirigida per Tomàs Grau i amb Lisa Ferchman al violí. Són els intèrprets d'avui, són els intèrprets que hi havia al Palau de la Música Catalana el maig del 2022 al concert que va gravar Catalunya Música. El concert que ara continua amb l'hivern, amb el concert en fa menor opus 8 número 4. És el Riom 297. La versió la coneixeu a càrrec de la violinista holandesa Lisa Ferchman, que toca amb la Franz Schubert Filharmonia, dirigida per Tomàs Grau.
Aquest és l'últim dels concerts de les estacions d'Antonio Vivaldi, el concert en fa menor, opus 8, número 4, l'hivern. És el Riom 297 i la versió és a càrrec d'Elisa Ferchman, violí, i de la Franz Schubert Filharmonia sota la direcció de Tomàs Grau. Abans us dèiem que aquests quatre concerts són els quatre primers dels 12 que formen part del recull Cimento de l'Armonia e de l'Invenzione, un títol que evoca un combat, una confrontació entre l'harmonia, que representa la raó, i la inventiva, és a dir, la imaginació. I per això, en el fons, el que planteja Vivaldi és com les normes de la composició intervenen en la llibertat creativa. 7 d'aquests 12 concerts de l'Opus 8 són programàtics i, sens dubte, els més coneguts són els 4 primers. Els 4 que hem sentit avui des d'aquesta gravació de Catalunya Música del maig del 2022, en què la solista ha estat Lisa Ferchman. Ella és qui ara hem d'imaginar marxant de l'escenari del Palau de la Música Catalana per deixar-hi l'orquestra tota sola. La Franz Schubert Filharmonia, qui interpretarà ni més ni menys que música de Franz Schubert. Per tant, del barroc ens n'anem fins al primer segle XIX, fins l'any 1815, que és quan Schubert va escriure la Simfonia número 2. És en si bemoll major, és el Deutsch 125, i aquesta és la versió de la Franz Schubert Filharmonia sota la direcció de Tomàs Grau.